últim tastarem els gintònics del bar Palau Nou de Molins de Rei, tot un referent dins del món del gintònic i amb una carta de ginebres espectacular. Ell és el Genaro, porta més de 40 anys dedicant-se al món de l'hostaleria. Va començar a ser cambrer de ben jove i des de fa 10 anys és el copropietari de Palau Nou Gin Tònic Bar, que des del 2011 està ubicat a Molins de Rei. El Pau va unir-se al Genaro fa 17 anys. Ara junts dirigeixen aquest bar, que ha esdevingut tot un referent al municipi. Palau Nou Gin Tònic Bar obre des de primera hora del matí fins a ben entrada la nit. Aquí es pot trobar tota una varietat de productes i una bona dieta mediterrània. El servicio completo. Tocamos todo. Cocina, embutido, cocina catalana, cocina española, embutidos, sándwich, torradas, pan de coca, tocamos todo. Amanidas, todo. Però si d'alguna cosa poden presumir el Genaro i el Pau és de la seva especialitat en gin tònics. Aquests dos socis van començar l'aventura del gin tònic el 1997, avançant-se a un mercat d'oci. El bitxo del gin tònic ve donat per les marques que van sortint i es van consumint. Érem poquets els que estàvem, ens atrevíem a comprar alguna cosa nou i, evidentment, la part més difícil, algú que el comprés. És a dir, els nostres clients estaven oberts a tastar, a provar aquestes ginebres noves. En aquest cas, el que sí que fem és trobar aquest tipus de gent, eren molts pocs, i a partir d'aquí fonamentem les bases del que seria el gin en tònic. Palau Nou Gin Tònic Bar té una àmplia carta de gins, amb més de 400 referències en ginebres i més de 50 tipus diferents de tòniques. Ara farà 10 anys que tenen la primera referència. Sloes, London Dry, la Genever, Olton, bueno, dintre d'això un ventall de ginebres que van sortint i cada vegada més bones, perquè evidentment el mercat vol ocupar dels millors productes. En aquest cas, entrant en números, es donaria que des del 2007 que comptabilitzem els Gin Tonics Premium, estaríem que podem arribar a la xifra de 200.000 gin tònics a mitjans de 2015. I per ser més conseqüents amb el que diem, la campanya que s'ha engegat a l'1 de gener del 2014 ens adreçarà a 365 ginebres, una per cada dia de l'any, amb la qual el client, l'amic, l'enòleg, el sommelier, la persona, el destilador, poden anar votant-les a les diferents redes socials o com el recordatori que nosaltres físicament els hi donem aquí quan venen. És un document amb el qual poden votar-la i, en fi, donar parer. Però com es prepara un bon gin tònic? Quin és el secret del seu sabor i aroma? Sempre és boca ampla, amb el qual sempre els aromes sorgeixin. A partir d'aquí, doncs, un bon glaç, un glaç que sigui, doncs, bueno, ben dur, de 4 o 5 glaçons, la proporció de la ginebra que li hem de posar i una tònica adequada, una tònica que el seu carbònic no mati. L'aigua tònica no hem de dir res, però el carbònic sí hem de dir. En aquest cas, doncs, hi ha moltes al mercat, sempre hi ha les dominants, però en aquest cas que sempre resultaran, però es pot treballar cadascuna al seu gust. Palau Nou Gin Tònic Bar està adreçat a tot tipus de públic, però el Pau i el Genaro estan molt orgullosos que el client majoritari de gins siguin les dones. Mai havien tingut tanta dona que apreciés una beguda, una combinat, com ara és el gin tònic, com la dona. Estem molt agraïts i així ho hem demostrat amb els 4 campionats internacionals que sempre hem presentat dones, en aquest cas, perquè puguin optar al premi. Sant Sebastià en Gastronòmica, per exemple, és un dels referents que hem fet, així com els dos nacionals o les 50 masterclass que costen el nostre poder. Com especialistes en el seu sector, participen en fires i concursos internacionals, masterclass i organitzen activitats al Palau Nou. Som prescriptors de ginebres. Nos invitan bastantes concursos de gin tònic, vamos a bastante, hemos estado en Ciudad Real también, hemos estado en San Sebastián, bueno, nos llaman de bastantes sitios. ¿Dónde podemos ir? Y el tiempo no lo permite y el horario y el calendario no lo permite. A més de la qualitat del servei i el tracte personal, l'èxit de Palau Nou té un secret. Y yo creo que es no bajar la guardia. No bajamos la guardia porque en la hostelería no puedes bajar la guardia. Tienes que estar ahí constante, buen servicio y estar ahí siempre. Yo creo que la constancia, nos hemos dedicado bastante. Yo creo que el personal creo que es bastante profesional.
le hemos dedicado bastante tiempo, bastante estudio a estar al día, perfeccionando cada día más y, bueno, y dando un buen servicio y sobre todo una buena explicación al cliente, que bueno, yo creo que lo están sabiendo agradecer, porque la verdad es que nos viene mucha gente de fuera. A Palau Nou Gin Tònic Bar treballant per a perfeccionar el sector de la cocteleria i dels combinats. Podreu gaudir d'un bon gin tònic a partir de 5,5 euros amb una ginebra bàsica fins als 16 euros amb una ginebra ultra premium.